Una vintena de membres de la plataforma d'afectats per la hipoteca de Granollers han ocupat aquest dimecres al matí aquesta oficina bancària del barri de la Font Verda. El seu objectiu és intentar desencallar una dotzena de casos que porten molt temps estancats. Un d'ells porta 2 anys i mig i bueno, és el de sempre, avaladors amb més de 80 anys que no els volen treure de la hipoteca. Un altre cas que hi ha, que una noia pel deute que té amb el banc li volen treure el pis, el traster, el pàrquing, i ara a més demanen el pàrquing dels pares, que són els avaladors de la hipoteca. Bueno, una mica estrafalari tot, però bueno, aconseguirem que el banc escolti. Així s'han instal·lat durant tot el matí en aquesta seu del BBVA, amb pancartes, xiulets i cridant diverses consignes per visualitzar la situació de les famílies afectades d'arreu de la comarca. La seva principal petició ha estat parlar amb responsables de l'entitat bancària. En aquesta oficina el que volem fer avui és que ens escoltin i que diguin el què i que posin una solució decent. Els afectats no es neguen a que quedi motxilla per pagar un deute petit, però que el banc aprofita que tenen els avaladors i no els volen treure. I clar, com que hi ha avaladors, es volen aprofitar una mica més. Entre els membres de la PA concentrats al banc hi ha hagut alguns dels afectats directes pels que la plataforma ha decidit dur a terme aquesta acció.